Cata això, col·lega. Molt dur! Hola, hola. Avui anem d'escapada a Bulgària, un dels racons més espectaculars i amb més història de l'Europa de l'Est. Arribem a Sofia i descobrim el que és un hivern a Bulgària. Peus congelats i, com si fessin claquer, passegem pel centre de la ciutat on trobem l'espectacular catedral d'Alexander Nevsky, l'icona de la ciutat. Tot i el fred, Sofia és una ciutat agradable i xino-xano arribem fins al parc de Borisova Gradina, on descobrim el seu passat soviètic. I ja no em sento els peus, així que anem cap al cotxe per posar la directa a Plovdiv. Allà sopem i fem una volta molt ràpida per acabar de fer tirada fins on dormirem, Kazan Lak, ben a prop de la visita més esperada. Avui visitarem un dels llocs més espectaculars de Bulgària. Agafem una carretera de muntanya i tot pujant comença a nevar. La temperatura cau en picat i el camí es va complicant, com la visibilitat. I quan sembla que el camí no segueix, arribem a un punt on deixem el cotxe i comencem a caminar. Sortim i buf, fa un fred que pela. Una vista totalment nevada i a l'horitzó l'espectacular edifici del Bolutza, una joia històrica. Just aquí hi va haver la batalla entre rebels búlgars i l'Imperi Otomà i posteriorment, el 1891, s'hi va fer el primer congrés del Partit Socialdemòcrata dels Treballadors, que acabaria sent el Partit Comunista Búlgar. Mare de Déu! Arribati! Oh, quin fred! Fresqui viris! Què? No puc! Quin fred! Bestial! Se m'ha congelat el cabell! Anem descobrint el que queda d'aquest patrimoni històric i abans de quedar totalment congelats, tornem cap al cotxe per recuperar temperatura. Estem a menys 15! Hòstia, sí, he d'enfocar-te. Cata això, col·lega. Amb aquesta visita gairebé podríem deixar el viatge per acabat, perquè ha sigut una bestiesa. Però seguim fent carretera hipnotitzats per paisatges hivernals de conte. I a mesura que avancem, ens n'adonem que Bulgària està ple de coves. Per això, parem a Devetashka, una cova impressionant amb 3 grans obertures d'on pengen canaleres. Ara no fa tan fred i aprofitem per descobrir cada racó de la cova, i és que inclús hi passa un riu per dins. És un d'aquells llocs que et fa sentir realment diminut. I contents, però congelats, deixem per acabada aquesta gran aventura per Bulgària. I és que ha sigut un cap de setmana d'escàndol. No creieu?